Sí, breument, perquè tots tenim ganes d'anar a dinar, permeteu-me quatre conclusions del que podria haver estat aquesta jornada d'avui, aquesta jornada de DIVA oberta. Primer de tot, la llei de transparència a tots els ajuntaments, a totes les administracions ens afecta, però més que ens afecta, jo crec que hem de veure com a què ens suposa un canvi cultural que deixa enrere un model antic, un model basat en l'opacitat i en la verticalitat a l'hora de prendre les decisions. La informació, avui per avui, és un dret fonamental per al bon funcionament de la democràcia. Les ciutadanes i els ciutadans, per a poder avaluar com gestionem els representants polítics dels recursos col·lectius, demanen intervenir en el debat públic i decidir amb criteris ben fonamentats. Per poder fer tot això, necessiten una informació alimentada per fonts transparents i per fonts de qualitat. I els responsables polítics i també els responsables tècnics de les administracions tenim l'obligació de proporcionar aquesta informació completa i sanejada. Jo crec que això ha estat avui un constant en la reflexió de les diferents taules de debat que hem tingut en aquesta jornada. Internet és l'eina facilitadora d'aquesta tasca amb les noves tecnologies a l'abast de tots els ciutadans i ciutadanes. Però no només ens cal aquesta eina, cal molt més enllà, cal compromís. Per tal d'aconseguir unes administracions i unes organitzacions més transparents, crec que les conclusions que avui n'hem abstret serien que cal impulsar un canvi cultural, ja que no estem acostumats a exigir transparència, això com a ciutadans, ni a treballar amb organitzacions transparents. Cal anar més enllà de complir la llei com a un checklist que valora què complim i què no complim, o què trobem o què posem a disposició. És a dir, cal fer un salt molt més enllà i cal fomentar el treball en obert compartint la informació. El tema de les dades és clau i aquest canvi de paradigma, l'administració hi hem d'anar i hi hem d'anar de manera immediata, no a llarg termini, sinó a termini immediat. Cal tenir una transparència real, informant amb un llenguatge entenedor i publicant les dades crues. Les dades no s'han de publicar cuinades, perquè si les cuines cadascú li posa la sal i el pebre al seu gust, per tant les dades han de ser crues per tal que es puguin reutilitzar en la seva com a matèria primera que són. Govern obert, bon govern, transparència, sobretot que no es confonguin amb una qüestió només centrada en les eines TIC. És una qüestió d'organització, és una qüestió de compromís i és una qüestió que requereix d'un lideratge polític clar. Cal implicar també els treballadors públics i gestionar aquest canvi que suposa passar a ser una organització transparent. I això, que és molt fàcil d'explicar, que és molt fàcil de raonar, és difícil a l'hora d'executar i dur a terme, perquè les reticències al canvi sempre hi són, és la condició humana, les reticències al canvi. Per tant, hem de lluitar també contra aquestes reticències, aquest canvi, les organitzacions, perquè és necessari si volem seguir endavant. Hem de treballar per un govern obert, el govern de les persones, ho hem dit reiteradament, basat en tres eixos, la transparència, la participació i les dades obertes. Per acabar, aquesta organització, aquesta jornada l'ha organitzat la Diputació de Barcelona. Des de la Diputació de Barcelona, dir-vos, ens hem compromès a dotar les eines necessàries per fer l'administració més eficient i propera a la ciutadania. Sabeu que, en resum, som l'Ajuntament dels Ajuntaments i, per tant, d'alguna manera dotem d'aquestes eines a tots els ajuntaments per tal que les puguin anar desenvolupant i duent a terme. No? Volem uns ajuntaments més accessibles, més participatius, que apropin la ciutadania a la gestió municipal, els resultats obtinguts i els recursos utilitzats. És molt important també explicar els recursos públics utilitzats, perquè treballar per una administració més transparent és la clau o és una de les claus principals per tal d'assegurar la confiança, paraula que també ha anat sortint al llarg de tota la jornada, la confiança de la ciutadania en el sistema democràtic i en les institucions. Això, tota aquesta nova cultura, tota aquesta evolució que hem de fer amb el nostre treball cap a aquesta direcció, ens permetrà
trencar estereotips i fer un exercici d'aprofundiment democràtic, que en el fons és el que ens està demanant la nova cultura democràtica, la ciutadania, generar intel·ligència col·lectiva i garantir l'interès comú. En definitiva, garantir el bon govern, que és el que jo crec que ens preocupa i ens ocupa a tots. Per tant, doncs, agrair a tots els ponents que heu participat i que heu enriquit amb les vostres aportacions el nostre coneixement, que intentarem doncs, anar millorant en el dia a dia la tasca que ens correspon com a administradors públics, que som la majoria dels que estem aquí, ja sigui amb càrrecs polítics o amb càrrecs tècnics, i per tant, doncs, bé, penso doncs, que felicitar també a l'àrea de presidència doncs, que a través de la secció de govern obert doncs, heu organitzat aquesta jornada, la que jo crec que ha estat profitosa per tots i totes. Gràcies també a vosaltres per la vostra assistència, que acabeu de passar molt bon dia i crec que és l'hora de que anem a dinar ja. Moltes gràcies.